Des dels Castellers de Barcelona acceptem el repte de la campanya de l'Ice Bucket Challenge contra l'ELA. Llavors podeu fer els vostres donatius al nostre local fins dimecres. Nosaltres acceptem el repte de Minyons de Terrassa i volem nominar a tres col·lectius, que són... Carallot, els Castellers de la Vila de Gràcia i Encantats de Vegas. Som-hi!